companys, que conjuntament amb el Joan i la Maria Teresa representem la Universitat de Vic, Universitat del Centre o Universitat de Manresa. En primer lloc, permeteu-me que doni en nom de l'equip les gràcies a la xarxa Vives i a la Universitat Miquel Hernández per l'acollida que ens han dispensat. També volem saludar els membres del jurat, com no, a l'equip de les Illes Balears. Vull explicar una anècdota que em va passar justament ahir, quan sortit, jo visc en un poble petit, és el Bruc, costat de la muntanya de Montserrat, dit per aquell senyor que fa escalada. Quan sortia amb la maleta a buscar el cotxe, perquè el Bruc està a uns 21 quilòmetres a Manresa, vaig trobar amb el Miquel, veu, d'ahir, que va ser viatge, Roma. Bueno, sí, me'n vaig a viatge, i me'n vaig a la lliga de debat de les universitats de parla català, que jo tot. Amb quasi 80 anys et presentes a la... amb això, no ho saps bé. En fi, ben atributat. I quan vaig arribar i aquesta nit a l'habitació començat a pensar, ficar-me en un llibre avorrido d'aquests. Però això ho diu una cosa, Ramon. No tens límits. Ramon Valls no té límits. Si no parla, l'humor té límits. I això confirma que si la regla és que l'humor té límits, jo sóc l'excepció que confirma la regla. Bé, què és l'humor? L'humor, per mi i pel nostre equip, que ho hem estat treballant, no deixa de ser un joc. Un joc. I això ho defendrem amb tres arguments fonamentals. El primer argument és que l'humor té límits per garantir els drets i les llibertats. El món té límits per mantindre la convivència i l'humor té límits per respectar la persona i procurar no ofendre. Vist tot això, i ja, aquests tres arguments seran defensats. En primer lloc, els dos primers pel Joan i l'últim per la Maria Teresa. I resumint, per recordar aquestes raons, és, en primer lloc, el humor té límits per no ferir els sentiments, el món té límits per defendre les llibertats i drets, i el món té límits per millorar la convivència. Benvolgut jurat, companys de debat, públic assistent, bon dia. El meu nom és Magdalena Bujosa i juntament amb la Maria Josep Carrasco, l'Alfonso Quijano i l'Alberto Berna formam el grup de Batralles de Mallorca. I, bueno, partirem de l'idea que l'humor és un instrument, una eina que per ella mateixa no té ni intenció ni preferències. És un vehicle per transmetre, per comunicar mitjançant la sorpresa, l'incongruència i la rialla.
És la persona qui homenatja, qui en tot cas passarà o no uns límits. Avui de matí vos exposarem els nostres arguments per defensar l'idea de que l'humor no té límits. Des del punt de vista psicològic, els beneficis psicològics i fisiològics de l'humor estan científicament comprovats. La catarsi, la descàrrega emocional, la manera de suavitzar l'ansietat i la por. Seria com contraproduent refrenar-lo, reprimir-lo. Si ens hem d'espaiar en aquesta vida, fem bo amb humor. A cas no s'estimaria més que hi hagués una onada d'humor sense límits abans d'una onada de violència, com la que hi ha avui en dia? L'humor ens dona peu a relativitzar les situacions, a desdramatitzar, a mirar les coses des d'una altra perspectiva. Aprofitem-ho. És qüestió d'actitud. I no oblidem, com deia Oscar Wilde, que la serietat és el pecat original del món. Des del punt de vista social, recordem la cita de l'escriptora britànica Evelyn Beatrice Hall, que deia: "Detesto el que penses, però defensaré fins a la mort el teu dret a dir-ho." Tot una demostració de democràcia i tolerància. No és possible democràcia sense tolerància. A pesar de que pot existir, i de fet existeix, un humor poc ètic o de mal gust, és el preu a pagar per a no entrar dins una roda de censura sense fi. Tampoc tot el que es expressa d'humor ho és, hem de saber destriar. A fora vila, diuen, no és el mateix un marge que un caramull de pedres. D'altra banda, hi ha distintes possibilitats de resposta enfront dels humoristes, revistes, pel·lícules i tot un sinfí de coses que no, en fan el pas. Podem entrar en guerra o no consumir-ho, no mirar-ho, no escoltar-ho, ignorar-ho. La ignorància és el millor dels menyspreus. Si es mira des del punt de vista de la intel·ligència i de creació artística, quan ens referim a la llibertat d'expressió, ens centrem en els pensaments, les idees i les creences de cadascú, de cada persona, parlant de realitat. Però quan assimilem els acudits de persones que es dediquen a la comèdia, exercits en l'àmbit de la comèdia, no hem de prendre'ls com a creences, perquè no estan emesos com a tals. Parlant de creacions literàries, artístiques, parlant de ficció. I com tots sabem, la comèdia és una ficció que cerca un fi primordial, entretenir mitjançant la provocació del riure. Ningú es creu que les paròdies de Hila, per exemple, fossin reals. Per concloure, exercitem els nostres drets d'expressar-nos, de defensar-nos mitjançant l'humor, de desafiar les convencions, de qüestionar afirmacions, siguem subversius amb l'humor, enfront de les desigualtats, enfront de l'abús de poder, rebel·lem-nos humorísticament per no combregar amb rodes de molí. Facem, com deia George Orwell, les nostres petites revolucions. Bé, bona tarda a tothom, membres del jurat, companyes i companys de debat i públic en general. Mireu, em dic Joan Deig i vinc del bonic poble de Navàs, poble jove i molt capaç, i juntament amb les meves companyes i companys representem a la Universitat de Manresa. Mireu, jo el primer que us diré és, vist el debat anterior, tan culte, tan dens i tan intel·lectual, que el nostre serà més aviat planer i amb exemples pràctics.
Però abans, deixeu-me que us defineixi el que és per nosaltres l'humor. L'humor, per nosaltres, no és res més que una activitat humana que empra el llenguatge verbal i també el no verbal per explicar historietes còmiques i així entretenir els oients, tot arrencant-los un somriure, una rialla o una riallada. I bé, com ha dit el meu company Ramon a la introducció, nosaltres considerem l'humor com un joc. I ja sabeu que els jocs, per poder-ne gaudir i per ser eficients, tenen normes. I l'humor, per nosaltres, també té normes, perquè en aquest cas se'n diuen límits. I és això que avui, a la Universitat de Manresa, hem vingut aquí per convèncer-vos que l'humor té límits. I no només els té, sinó que també els ha de tenir. I això ho farem emprant una línia argumental de tres punts, i que són els següents. L'humor té límits perquè limitant no ferim sentiments. O segon, perquè limitant garantim drets i llibertats. I tercer, perquè limitant ens assegurem una bona convivència. Mireu, la companya Maria Teresa, en el seu torn, desenvoluparà el tercer punt, com us ha comentat en Ramon, i jo us faré els dos primers. Per fer el primer, us ho il·lustraré, jo que en el meu, les estones lliures, doncs, practico el nou ofici de la màgia, com a aficionat, doncs us he portat un joc de màgia còmica. Un joc de màgia còmica que es fa amb tres cartes. Tres cartes ens representen tres penis, un de petit, un de mitjà i un de llarg. Però si ara agafem aquestes cartes i els hi fem un pas màgic, automàticament els tres penis se'ns igualen de mida. I si tornem a agafar les cartes i els hi fem no un ni dos, sinó tres passos màgics, automàticament els tres penis se'ns converteixen en una gran titola. I si després de veure aquest joc de màgia còmica hi ha algú entre el públic que creu que no he ferit ni una engruna la sensibilitat de ningú dels aquí presents, llavors potser ens haurem de replantejar el tema. Però si ens posem tots la mà al cor i reflexionem sincerament, estareu amb nosaltres de que l'humor té. I els té perquè existeixen persones, existeixen col·lectius que són susceptibles a certs continguts humorístics. I això per què passa? Doncs això ens ho explicava molt bé en Lawrence Kohlberg, que era un psicòleg estatunidenc. I, perdó, digui. Perdoni, doncs entenc que vostè diu si algú es pot sentir ferit, vostè deixarà de fer aquest acudit. Això mateix és el que he dit amb la meva argumentació. I acabo, perquè acabarem això. Bé, doncs, com ens deia Lawrence Kohlberg, ens deia que els judicis de valors que emeten les persones davant d'un esdeveniment, l'humor, en el nostre cas, doncs té molt a veure amb judicis individuals de la persona en base a les seves creences, ja siguin aquestes socials, ètiques, polítiques o religioses. D'aquesta manera, és el mateix Lawrence Kohlberg que ens marca o ens diu l'existència d'aquestes minories sensibles a cert contingut, minories a les que hem de protegir. I el segon punt ens parla que l'humor ens garanteix drets i llibertats. I així és, perquè mireu, l'article segon del Tractat de la Unió Europea ens diu textualment que la Unió es fonamenta en els valors de respecte a la dignitat humana, a la igualtat, a la llibertat, a la democràcia, a l'estat de dret i en els drets humans, inclosos els drets de les persones pertanyents a minories. Jo repeteixo, inclosos els drets de les persones pertanyents a minories.
I què són aquestes persones o aquests col·lectius sensibles, sinó una minoria? Una minoria a la que hem de protegir els seus drets. Per tant, limitant l'humor, garantim que totes les persones, ja pertanyin a majories o a minories, puguin gaudir dels alts beneficis que té l'humor per la persona i per la salut. Per això, per tot això, creiem que l'humor té límits. Moltes gràcies. No deixis que el simple interior se'n vagi mal, perquè quan ho fas et converteixes en una persona amarga, va dir Mel Brooks. En els anys 60, del passat segle, va néixer una revista cultural que va ser un referent i un símbol de la cultura progressista de la dècada dels 60. Néixen aquells senzills quaderns per al diàleg amb l'honrat propòsit de facilitar la comunicació d'idees i de sentiments. D'aquesta manera s'expressava Joaquín Ruiz Jiménez en el primer número de la revista. Com es diu Francisco Dávara, en la seva tesi doctoral Quadernos para el diálogo, un model de periodisme crític en la qual es posava. Pot parlar-se d'una llibertat de premsa, sempre vigilada per el poder polític. El meu nom és Alfonso Quijano i soc membre de l'equip El Batrall des de la Universitat de les Illes Balears. Bon dia, membres del jurat, companys de l'equip de la Universitat de Vic i Manresa i públic assistent. El nostre equip considera que l'humor ni té ni ha de tenir límits. I així ho ha exposat la meva companya en la presentació. En primer lloc, establir límits a l'humor és limitar la intel·ligència de la gent per a reflexionar sobre qüestions importants d'una manera divertida i constructiva. Els estudis també han demostrat que l'humor pot millorar el rendiment cognitiu i la creativitat. Posar límits a l'humor l'associem amb altres conceptes tan lletjos com censura, imposició de barreres, corrupció política. La majoria dels límits apareixen en èpoques de dictadures polítiques, religioses o ambdues. L'humor és una forma important de comunicació social i pot enfortir les relacions interpersonals. Si posem límits al humor, podrien silenciar els que expressen les seves opinions d'una manera humorística. Hugo Carretero, psicòleg i investigador de la Universitat de Granada, escriu: si alguna cosa defineix l'humor és precisament la seva falta de límits. I és aquí on sorgeix l'humor negre. És a dir, considera que l'humor no té límits. Irene Villa, víctima d'ETA, periodista i psicòloga, és partidària de no posar límits a l'humor. I fa acudir de sobre si mateixa com soc una noia exclusiva. O també estic a prova de bombes. Assegurant que l'humor negre està per això, per a riure-se de tot. I conclou dient que en els pitjors moments de la vida és on es necessita l'humor. En els anys 70, William Hawke i John Thomas de la Universitat de Louisville dels Estats Units van demostrar la correlació positiva existent entre la intel·ligència i l'humor, que este va ser un geni, tothom ho sap, però no tots saben que era conegut per el seu gran sentit de l'humor. Quan se li va preguntar d'on sorgia el seu ingeni i creativitat, va respondre que el secret estava en el seu sentit de l'humor, el mateix que li venia acompanyant des de la seva infància. Quan celebrava el seu 72 aniversari, un fotògraf li va demanar que somrigués i Einstein va fer el so donant joc a una de les fotos seves més famoses. En segon lloc, l'humor és una forma d'expressió i la llibertat d'expressió
Mireu, heu dit abans que els límits creen violència o poden crear violència. No creieu que l'humor que fereix i humilia també poden ser causa de les onades de violència? Mire, vostè ha dit que l'humor, si una persona l'ha demanat a una companya, que si una persona se sent bé, és ella la que marca els límits, no vostè, no l'humorista. Així que no és, el responsable no és l'humorista. En segon lloc, és una forma d'expressió i la llibertat d'expressió és un dret fonamental. Si es posen límits a l'humor, estaria limitant la llibertat d'expressió i el respecte al dret del món. I en Paul Sartre, autor de l'existencialisme és un humanisme, defensa la llibertat d'expressió i creu que la censura, és a dir, els límits, restringeixen la capacitat de la societat per a qüestionar les normes històriques. En tercer lloc, no es pot posar límits al món perquè això suposava limitar la innovació i la creativitat. L'humor és una eina útil per promoure el pensament creatiu i la innovació. Si posant límits al seu ús, es poden eliminar les possibilitats d'una discussió creativa sobre destacats temes. Riure junts cobreix les llaços afectius i facilita la comunicació entre les persones. Darwin decía que la funció de riure és l'expressió social de la felicitat. I en Espanya? Què passa en Espanya? Què passa amb l'humor? En 1941, Miquel Millora crea la Codorniz, que en el 51 serà coneguda com la revista de soldat per el torn més intel·ligent. I no quiero finançar, no vol finançar sense nomenar a un dels majors genis de l'humor, Miguel Gila, que va dir el dolent de la guerra civil és que mai se sap si l'enemic sóc jo o és tu. Moltes gràcies. Hem estat preparant i debatent i pensant tot el tema del sentit de l'humor. No? Llavors el nostre company, el Ramon, el primer que volia fer era presentar-vos aquest taller amb aquest taulell d'escacs, que diu que això és una Anastàsia, que jo em sap greu, però amb escacs no entenc gaire, però dic sí, i això és una jugada. No? Llavors la jugada i tots els jocs tenen unes normes i uns límits perquè si no ens poséssim d'acord amb aquests límits, no podríem jugar ni escacs, ni a parxís, ni al dòmino, ni a l'oca. Quasi que si allò de tiro perquè me toca, que això sí que en sé. Dit això, nosaltres estem a favor dels límits, ho tenim clar, sobretot per la primera excepció, que és per no ferir els sentiments, perquè aquest cap de setmana a Manresa, el Regió 7, que és un diari comarcal, sortia un humorista que es diu Galdric, que fa tires còmiques, i deia que últimament a la nostra societat hi ha la pell molt sensible, i és veritat, i per tant hem d'anar com molt en compte, no? I per tant hem de ser molt curosos a l'hora del que fem o que diem. Llavors, tot el tema de garantir les llibertats, la vida de la llibertat d'expressió i els drets de les persones. Hi ha un... Vosaltres, diguem. Sí. Vostè no creu que fent això, a més, gairebé ens ha donat un moment a favor de primer límit, exagerant aquests límits, arribarà un moment en què no podrem fer broma de res? Sí, ell, perquè algú en algun lloc es pot escandalitzar per no poder no el fa, no seria una llàstima? A veure, això jo segueixo pensant que dependrà dels límits. Si nosaltres fem coses que no ofereixen que els altres es puguin sentir còmodes, no tenim per què limitar res, però sí que si podem ferir o podem fer mal, hem de limitar-ho. Llavors, pensant, o sigui, vostès han parlat, per exemple, de l'Einstein, que l'Einstein fa gràcia a tothom, o sigui, que facin una llengota no ofereix a ningú normalment, diria jo. En canvi, també vostès han dit que evidentment és un instrument, els instruments es poden fer servir correctament o per fer mal, el qual això ja és un mal negoci,
i també que afavoreix la comunicació. La comunicació sempre és entre dos, i llavors aquests dos han de tenir una sèrie d'elements que siguin respectuosos i curosos. No? Llavors, a la llibertat d'expressió hi ha el John Stuart Mill, que diu que la llibertat d'expressió acaba on comença el dret de l'altre. Per tant, sempre és una línia que hem d'anar molt en compte, d'alguna manera, no? Malgrat puguem dir el que ens sembli. Llavors, per tenir una bona comunicació, que és això que us deia, de la comunicació que sempre és entre dos, jo durant molts anys he fet d'infermera i he estat en un hospital de dia fent tractaments. I l'humor era un element molt important, perquè realment era tot com molt trist i molt dens i molt difícil, però sí que a vegades, si ens passàvem gaire, hi havia algú que no li agradava. Per tant, havíem de fer utilitzar aquest sentit de l'humor, però amb uns límits, o sigui, vigilant de no ferir a l'altre i de no passar-nos de la ratlla, perquè clar, fer broma de segons què, en aquell moment difícil d'una persona, havíem de ser, limitar-ho realment, perquè si no hi havia una mica de perill. No? Què més? Bueno, que el dret d'expressió, això que dèiem abans també, que realment és important, però que s'ha de posar aquest límit per no ferir, per no agredir, no? Llavors, el tema de la convivència, com que estem en una societat... On tenim els límits de l'ofensa? Tenim un ofensòmetre oficial? Perdó, no? Perquè ha dit que està límit d'una ofensa amb altres. Clar, és difícil de posar el límit, certament, però hi ha un mínim que els hem de posar. Llavors, això és el que anava a dir ara. Depèn molt de la cultura on estem, del context que estem, de... no és el mateix, això que parlaven vostès del Gila, anys enrere el Gila feia molta gràcia. Ara, segons el jovent que els posem el Gila, poder no els n'hi farà tanta, perquè la cultura i el moment social va canviant i va posant uns límits diferents, d'alguna manera, a aquest humor. No? I per tant, hem de tenir molt en compte i tenir-ho molt present que nosaltres seguim defensant que l'humor ha de tenir límits per no oferir els sentiments de les persones amb qui ens comuniquem, per garantir els drets i les llibertats que tothom tenim els nostres i perquè la convivència entre els humans sigui el més favorable possible. I com que no som extraordinàriament fantàstics, necessitem aquests límits. Si fossin perfectes, evidentment els límits no caldrien. Si tots fossin com cal, que també això del com cal depèn de com ho entenc cadascú, també és una realitat, no? Però hem de confiar que sigui així. Per tant, l'humor té límits i n'ha de tenir. Moltes gràcies. Bé, bon dia a totes i a tots. Som la Maria Josep Carrasco. Som membre de l'equip de Betraires, som els companys, i la primera cosa que us volia dir és que els límits, com la por, com les pors, sovint són una il·lusió. Per altra banda, bé, com ha dit la meva companya, l'humor és un instrument. És a dir, l'humor, com diu José María Perceval, professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, no té limitacions perquè és un instrument. L'humor en si mateix no pot fer mal. Podem posar límits a la ciència? Podem posar límits a l'amor? És a dir, tampoc. Som els humans els que podem destruir el planeta amb la ciència i som els humans els que podem fer mal a l'humor. Per altra banda, és evident que usar l'humor amb la intenció de reprimir altres persones és perjudicial i abusiu i pot conduir a l'exclusió, fins i tot a la marginació d'un determinat col·lectiu. Però la repressió, la discriminació i la marginació són humor? Jo diria que són una forma d'escarni,
Jo, no dic, jo el bullying no l'anomeno humor. Quan algú se riu d'un nin, fa befa d'un nin i produeix un mal, això no és humor per mi i per nosaltres. L'humor és una expressió de la intel·ligència, sempre apel·la a la intel·ligència. I, per altra banda, l'humor, és a dir, l'essència de l'humor és la transgressió. Hem de recordar que expressar-se sobre qüestions d'interès públic és essencial per mantenir un debat informat i dinàmic a la nostra societat. Els que es dediquen a l'humor tenen un paper crucial en qüestionar l'statu quo i inspirar el pensament crític. És per això que el dret a la llibertat d'expressió protegeix fins i tot missatges que ofenen i escandalitzen, però estan protegits per la llibertat d'expressió. Fins i tot hi ha gent que parla del dret a la blasfèmia. No seré jo que ho digui, però ho poden trobar per les xarxes. Quina seria la proposta? En lloc de limitar l'humor, haurien de fomentar un ambient de respecte i tolerància en el qual les persones se sentissin segures per expressar-se lliurement, sense temor a ser marginades o discriminades. En aquest cas, l'escola té un gran paper. Haurien de tenir un estat que fos pedagògic i no policial. A més, també, tots nosaltres, hauríem de ser crítics i reflexius sobre l'humor que consumim i definim, tenint en compte que es poden perpetuar estereotips, però això ve donat també per l'educació. Per altra banda, tenim el dret a la rialla. Plató, a la seva República, censurava i prohibia la comèdia. Per ell, i el pensament de l'època, la rialla és una emoció que tendeix a fer-nos perdre el control racional de nosaltres mateixos. Algú ha recordat que en aquella república les manifestacions artístiques que es toleraven ens recorden a l'art del realisme socialista de la Unió Soviètica. Perdó. El dret a la rialla és un dret humà bàsic. Per tant, hem de poder divertir-nos sense restriccions. La rialla... Sí, digui. Miri, vostè ha parlat de la blasfèmia. No sé, no seré jo qui ho digui. No és això limitar-se, ja? No, jo he dit que hi ha un sector per internet, que són associacions que defensen l'ateïsme, etc., que defensen el dret a la blasfèmia. He dit fins i tot. I jo he dit, en aquest cas jo no m'hi sento identificada, però tampoc els censuraré. I jo no em sentiré ofesa, per exemple, quan se fa un acudit sobre la religió catòlica, per exemple. Perquè considero que es pot fer un acudit sobre la religió. A més, en cas de casos, quan se sobrepassa allò que podríem dir escarni, tenim els tribunals, i són els tribunals els que han de decidir. He de contestar dues preguntes seguides? Sí, si vols. Sí. Digui. No, abans heu dit que l'humor no té límits, perquè si per cas qui els té són els humans, sí, els responsables. És així, ho entès bé? Sí, sí. Ho diu el professor José María Perceval, professor de la Universitat Autònoma. Bé, doncs el que parlava, no? Que la rialla és un dret humà i que per tant hauríem de poder riure sense restriccions. Per exemple, us contaré una anècdota, suposo que recordeu tots, que és la de l'avió de German Wings, que hi va haver un accident terrible. Al cap de 15 dies ja es feien acudits sobre això. Potser algunes persones els prohibirien, però moltes vegades l'humor és una manera de fer-nos suportar la por que moltes vegades tenim i que encara és necessari per protegir-nos de les monstruositats. I ja per acabar, vos diré que acabaré amb una frase del meu admirat Pepe Rubianes. Pepe Rubianes deia: l'humor ha de tenir en compte que mai no hi ha veritats permanents. És la poesia de la vida. Moltes gràcies. Quan tens més passat que futur, agraeixes tenir l'oportunitat de viure el present.
Moltes gràcies. Gràcies per donar-nos aquesta oportunitat. L'oportunitat de seguir vivint i aprenent en aquest el nostre present. Benvolgut jurat, companys del públic i companys de l'equip de la Universitat de Manresa. Som Alberto Berna, component de l'equip de Batraires de les Illes Balears. Per començar les nostres conclusions, vull compartir una reflexió. No ens agrada que ens diguin que no tenim sentit del món. Per això, i pel que exposaré a continuació, recapitularé dient que no podem posar límits al món. En primer lloc, tal com han presentat a la nostra línia argumental, no podem limitar la nostra llibertat d'expressió. El nostre equip oponent ens ha argumentat amb habilitat, però sense convèncer, no? Que l'humor ha de tenir límits per garantir drets i llibertat de les persones. Però sabem que això no és convenient, perquè si posen límits podrien caure en la paradoxa de la tolerància de Karl Popper, filòsof austríac que deia: si una societat és il·limitadament tolerant, la seva tolerància finalment serà reduïda o destruïda pels intolerants. Per tant, encara que sembli paradoxal, per mantenir una societat tolerant, aquesta hauria de ser intolerant amb l'intolerància, per entendre's, lluitant contra els intolerants, els que no volen que es parli d'allò que els molesta, o acabaran amb l'humor, i això sí que ens faria riure. A més, com han expressat, ens alineem amb el que deia l'escriptora britànica Evelyn Hoare: detesto el que penses, però defensaré fins a la mort el teu dret a dir-ho. N'ha argumentat a si mateix que no podem renunciar a l'humor com una arma, com una eina de denúncia i canvi social. No podem perdre l'oportunitat de fer les nostres petites revolucions amb l'humor, tal com deia jo sol. Sabem que l'humor pot ser una eina per ridiculitzar i qüestionar les normes i els valors dominants, per denunciar abusos. En definitiva, per donar suport a un canvi social. Qui no recorda el celebèrrim article de Mariano José de Larra Volva Usted Mañana? En ell, un pobre estranger s'enfronta a un incomprensible laberint burocràtic. Una excel·lent utilització de la sàtira intel·ligent per denunciar abusos. I no podem renunciar, per tant, a una de les armes més sublims de la intel·ligència per defensar-nos i atacar el poder opressor. Us tornaré a recordar la Codorniz, coneguda com la revista més audaç per al lector més intel·ligent. Per fi, i com a darrera línia argumental de les nostres conclusions, no podem limitar la seva funció d'alliberament, de catarsi individual i col·lectiva. No podem limitar ni tan sols a les situacions més extremes, ja que s'ha demostrat que l'humor ajuda en aquestes situacions. Un exemple límit molt demostratiu. Als camps de concentració nazi, els jueus feien acudits sobre els alemanys abans d'entrar a la cambra de gas. I no, no podem renunciar a alliberar-nos individualment i col·lectivament de les nostres pors, tragèdies i sofriments en l'humor. Perquè tal com deia Oscar Wilde, el món sempre ha rigut de les seves pròpies tragèdies com a únic remei per suportar-ho. I mai oblidarem Freud, que ens deia: l'humor és una vàlvula d'escapament de sentiments i pensaments prohibits. I per acabar, i parafrasejant Lucho Marx, no voldria acomiadar-me sense dir-vos que aquests han estat els nostres arguments. Si no vos han agradat, en tenim d'altres, però no me'ls faci explicar. Sant Joan, recordeu el de Navàs, poble jove i molt capaç. I bé, estic aquí per a concloure la nostra intervenció. Però deixeu-me abans que faci un petit comentari a la línia argumental de l'equip contrari. Perquè aquí, més que competir la Universitat de les Illes Balears i la Universitat de Manresa, sembla que estiguin competint filòsofs, filòlegs, escriptors, psiquiatres, etc. Competim nosaltres. I mireu, us direu una cosa. El vostre argument de que
l'humor no té límits, si són els té la persona, no ens ho fan greu, però permetem-ho que us digui que això és fer-se trampes al solitari. Per què? Jo us ho explicaré. Mireu, m'esteu dient que l'humor és un ens per si mateix. I no és així. A veure, us posaré l'exemple d'un àtom. Un àtom d'urani, per exemple, que té 92 protons i 92 electrons. Si li traiem els electrons, no és urani. Si li traiem els protons, no és urani. Perquè sigui urani, han de conviure en simbiosi protons, electrons i neutrons. Igualment, perquè l'humor existeixi, han de conviure persones, humor i context. I si em dieu que els límits els té la persona, és tant com dir-me que l'humor té límits, que és el que venim defensant nosaltres. I ara sí, ja per acabar, i com que practico una mica la màgia, ja ho sabeu, us he portat un altre joc de màgia còmica. Un altre joc que també es fa amb tres cartes, però aquesta vegada ens representen tres serps, una petita, una mitjana i una de gran. Però si ara, com hem fet abans, li fem un pas màgic, automàticament les tres serps se'ns igualen de mida. I si les tornem a agafar i els hi fem igual que abans, no un, ni dos, sinó tres passos màgics, automàticament les tres serps se'ns converteixen en una gran serpota. He ferit els sentiments d'algú aquesta vegada? Veieu la diferència entre aquest joc de màgia còmica i l'anterior? Veieu com es posen els límits i què s'ha de limitar? I no és gaire difícil. I per tal de que les minories aquestes sensibles de les que us he parlat abans i del que em sap greu no recordo haver sentit per part vostra, s'han de limitar els drets de tothom. Perquè limitant-los afavorim que totes les persones, totes, pertanyin al col·lectiu que pertanyin, pertanyin a minories, pertanyin a majories, puguin veure's totes elles gaudint de tots els beneficis que té l'humor i que no són altres que bons, que són bons i saludables per totes les persones. I us recordo ja per acabar la nostra línia argumental de que l'humor, creiem, que té límits. Primer, perquè limitant no ferim sentiments. Segon, perquè limitant garantim els drets i les llibertats de tothom. I tercer, perquè limitant gaudim d'una bona convivència. Per tot això, companyes i companys, l'humor té i sempre ha de tenir límits. Moltes gràcies.